home torbat, cor d'estranya matèria, introduït en el dol i en la faula, curs de desig acoblat a l'argila, foc sobre foc, dolorós, boca eterna. En tu respon revoltada la nostra mateixa sang de genolls, estremida davant la mort com la teua, i s'exalta fins a trobar l'abandó, la clemència, dins els mots purs pacient com un somni empedreït, amb els mots que comencen sagradament i s'ajunten i obliden. En tu i els mots conferint-ne mesura, la passió meditada recobra sa llibertat d'erigir-se en fermesa, en escreixor toves llum reformada, i el pensament passa al fons de les ànsies i es concedeix a l'amor i s'inuga a règim de doll, de camí, de recerca. Home insorrat, impotent companyia, un Déu bastant que en revisa les cendres i que en desprèn les llavors generoses, busca el teu lloc per esprémer-te el càntic últim del teu cor fendit i per dur-te arrossegar dels cabells cap a l'alba. En el seu sí, per l'encara invencible, tu ets aquell qui es diu Ausiàs Mar.